Avui hem fet aquest lliurament de bicicletes elèctriques, s'emmarca en un context de la línia estratègica de mobilitat tova i en la més general d'eficiència energètica. Des del 2008 que s'està fent aquesta entrega de bicicletes, primer eren normals, ara són elèctriques, enguany hem entregat 200 en el programa 2016 i això fa que el total de les bicicletes que ha posat a disposició dels municipis de la demarcació, la Diputació, des de l'inici del programa són gairebé 500. Per tant, estem satisfets de poder contribuir a aquesta millora de la mobilitat en les poblacions, els pobles i ciutats de la nostra demarcació. Bàsicament són per funcionaris municipals i ajuntaments que també les tenen en la policia local i en general estan a disposició del personal dels ajuntaments en la majoria de les poblacions. El que sí que contribuïm és que en els programes de les ciutats que estan a dintre del pacte de pobles i ciutats per la sostenibilitat, doncs els hi fem plans de mobilitat i també programes perquè millorin la seva mobilitat, vagin cap a una transició, cap a mobilitat més tova, minvant els efectes del canvi climàtic.